Hola, com estan? Immersos en el mes de març, és temps de parlar de falles. Avui volem fer-ho des d'una vessant no només festiva, sinó des de la vessant de les falles, des de la vessant de la seguretat i de la mobilitat. Ja sabem que esta festa, la millor festa del món, obliga molts canvis i d'això volem parlar justament en qui té les competències en totes aquestes àrees en l'Ajuntament de Gandia. Nacho Arnau, benvingut. Moltes gràcies, Rocío, per convidar-me. Competències en mobilitat, policia, seguretat ciutadana, delegat de falles, tot bé en el mateix PAC. Pues sí, la veritat és que són les competències que a vegades em fan ser el doctor Jekyll i Mr. Hyde, no? Perquè per les falles pues, tinc que posar una cara, però després també tinc que estar molt pendent de la seguretat en aquestes falles que tot esdeveniments que tenim a la via pública, pues, no n'hi ha cap problema i per això des d'un primer moment ens posem a treballar en aquest dispositiu de falles, un dispositiu de falles que també donarem a conèixer este proper dijous dia 9 en la Junta de Seguretat, on sabeu que posem en coordinació tots els dispositius de seguretat amb la Policia Nacional, Guàrdia Civil, Protecció Civil, Creu Roja, tots els estaments corresponents. I bueno, em toca pues, lidiar en això, però la veritat que també, com a regidor de falles, pues, ja estic, com tu bé dius, pues, ja estem immersos en les falles des del dia de la crida, que jo crec que és el punt de partida, no? I ja estem disfrutant de les mateixes, ja heu vist, premis, ja han repartit premis literaris, premis de llibrets, efectivament. Un cap de setmana portades, ja intens ha sigut. Efectivament, ja estem ja dins de la festa i anem a gaudir d'allà. Però amb seguretat. Amb seguretat, sí. I per això, diem, de totes les competències li toca fer això de poli bueno, poli malo, mai millor dit. Dígame, poli bueno i poli malo. Sí, bueno, estan els tècnics, per supost, dins de la policia, que treballen aquests dispositius, que me'ls posen a mi a l'abast, que jo els estudie i treballo en ells i després posem en coneixement de la Federació de Falles a través del seu president i la seva junta i després en l'assemblea de les falles i els dispositius i, bueno, tots d'una forma o una altra treballem els dispositius, tinc l'ajuda de tots i plantegem els problemes que poden sorgir i posem solucions. Pues per a tota la ciutadania vulgui consultar-ho, ja tenim el ban de l'alcalde José Manuel Prieto fa uns dies publicat, per cert, enguany en xarxes de la policia local en un codi QR que poden descarregar-se en els dispositius mòbils. És un canvi també important en aquestes noves tecnologies. Bueno, sabeu molt bé que des de fa ja un any cap ací la policia local i des de l'arribada del comissari cap el senyor Espasa, sabeu que li hem volgut donar des del primer moment ens vam assentar. Jo sabia que ell, a més, li agradava i jo sabia que aquesta imatge de la policia n'hi havia que reforçar-la, crec que l'han reforçat a nivell de xarxes socials, crec que estem més presents de tot el que fa la policia i també en aquest cas ens hem modernitzat en aquest QR, efectivament, en el bando i un bando on efectivament està aquest dispositiu i està pues, tot el que afecta, per exemple, al muntatge de les carpes, que sabeu que les primeres carpes ja estan muntades a partir del dia 9 i les carpes que no afecten a la circulació, al trànsit rodat de la ciutat, com pot ser per la plaça Escoles Pies o Beniopa o el Grau, algunes, no? I a partir del dia 11 la resta de carpes. També parla, pues, parla per exemple, de la normativa que tant afecta des de luego als xiquets com són els coets, les categories de coets, les edats per a tirar els coets, també a lo que són els esdeveniments en la via pública en quant els quatre grans actes, podríem dir. Parlem del bateig, parlem de l'ofrena, parlem de la processó, parlem també de les mascletades, que sabeu que tindrem la primera gran mascleta el dia 11, a Rosales Vents, que coincidirà també amb Puigceros, que sabeu que també estem ja de Puigceros al migdia, Puigceros per la nit, i després ja tenim les grans mascletades dels dies de falles, com són el 16 de 7, 18 i 19, i la nit del foc, també. Tot això ve reflexat en el que és el bando, a més de més coses, per exemple, per supost, el que són les restriccions a la circulació. Sabeu que aquests dies, sobretot a partir del dia 10-11, es començarem ja a tenir algun monument al carrer, es començaran les restriccions al tràfic, n'hi ha artèries com Magistrado Català, com la República Argentina, que quedaran tallades, però sempre n'hi ha alternatives a aquest trànsit en la ronda perimetral o altres carrers, com poden ser l'Avinguda de Beniopa o Sant Pere, etcètera, etcètera, per a que els vehicles puguen discurrir per altres vies, no? Des d'aquest moment ja demanar disculpes, perquè sabeu que això de les falles també pues, comporta efectivament uns problemes i unes complicacions al trànsit i pues, afecta a gent també que no és fallera, però que en la immensa majoria tenim, són comprensibles estos dies, però sempre tenim que efectivament
complir les normes per a que aquells que no són falleros puguen, des de lo, discurrir en la seva vida diària de la manera millor i possible, no? Perquè molts tenen que treballar mentre altres estem de festa. Pues ara entrarem en matèria en alguns aspectes que vull destacar d'aixe bando. Parlem de la mascletà d'aixa de Rosa dels Vents. Ja és una tradició anar al grau en aixa primera mascletà. Per tant, imagina que el dispositiu està ja més o menys clar de lo que suposa organitzar allí aixa mascletà. Sí, sí, ja l'any passat va ser un total èxit, cap incident. Efectivament, el dia 11 el grau està de moda, el grau també té mascletà, crec que a més és de dret, no? I anirem allí, a la mascletada. Efectivament està ja aquest dispositiu preparat, com sabeu, bueno, així es demanen els permisos corresponents a delegació de govern, etc. Cada falla també demana també la seva activitat pirotècnia, no? En pirotècnia demana a través del regidor que demanem a delegació de govern els permisos, perquè també les falles poden fer mascletades internes, per dir-ho d'alguna manera, però estan les grans mascletades de ciutat, podrem dir, esta és la primera, està tot preparat, tot embastit per a aquest dia, i després, aquest mateix dia també, si no recordo mal, efectivament, dia 11, tenim el Putxero en la falla del Mosquit, també segur que una rellevància, una importància prou important, per la nit tenim el Putxero també en la falla del Raval, o sigui, ja n'hi ha molta activitat en la via pública, i sí, està tot ja preparat, des de luego en totes les mesures de seguretat corresponents, bomberos, protecció civil, etc., per a que discurrisca sense el mínim incident, per supost en els perímetres de seguretat, que per posar-te un exemple, inclús segons les condicions meteorològiques afectaran també a les falles, a què me referís? Per exemple, si són dies de vent, nosaltres tenim una normativa i un dispositiu de seguretat que obliga a ampliar aquest perímetre de seguretat al voltant de les falles, no? També aquest perímetre este que es tindria que augmentar en cas, per exemple, d'un nivell d'alerta groga o nivell taronja o roig, en roig inclús, pues, perquè vegeu, no? Com es treballa, inclús roig podria suspendre la visita a les falles perquè pot ser molt perillós. O sigui que sí, efectivament, tots els dispositius i tota la normativa està ja preparada. Es barallen totes les alternatives fent cas de que vinguin les condicions meteorològiques que vinguin. Que esperem que no. Plan A, bé, no, esperem, de moment, a partir del dimecres ens arriba un bon temps, que esperem que dure. Pareix que entra l'anticicló, però bueno, anem dia a dia, que partido a partido. Partido a partido, que ens aguante, que la setmana, l'any passat vam patir una miqueta alguns dies de... Sí, l'any passat, efectivament, alguns dies no, jo diria, Rocío, que quasi tot el dia. La frena va estar hasta l'últim moment. Però i la frena va ser un miracle. Jo crec que ho ha dit en alguna ocasió, crec que va ser un miracle de la Mare de Déu dels Desemparats o no sé qui, però es deu va ser un miracle i va ser especialment emotiva. Va ser una ofrena que jo com a regidor de Falles la tindré i molts en la meva memòria, no? Perquè de veritat que va ser algo molt, molt emocionant, perquè pensàvem que no eixíem i va respectar des del primer fins a l'últim moment i van gaudir d'una ofrena meravellosa, perquè a més jo tinc la gran sort, igual que l'alcalde, d'anar darrere les falleres majors i va ser un aplaudiment, vamos, total, una emoció de la gent, perquè també veníem d'una pandèmia. Veníem amb moltes ganes. Amb moltes ganes i damunt, en un temps que no era un temps agradable per a les falles, però ahí estàvem tots i ho van aconseguir. Pues esperem que guany siga millor encara. Jo crec que sí, crec que sí. Hem parlat del principi de mobilitat, d'aixòs canvis que afecten a la circulació, que afecten a l'autobús, als recorreguts. Algun canvi també respecte a l'any passat o als últims anys, el recorregut habitual en quant a passacarrers per algun motiu de les obres, algo està estudiant-se alternatives, no? Sí, sabeu que tenim alguns carrers de la ciutat i del centre històric que afecten alguns dels recorreguts dels grans esdeveniments, com és l'ofrena o la professor de Sant Josep o el bateig. Efectivament, estan barallant-se alternatives. Han sigut plantejades al president de la Federació de Falles, el senyor Telmo Gadea, ho hem treballat, estem treballant-ho, i no n'hi haurà cap problema perquè tenim les alternatives preparades i no seran d'una afecció ni als falleros, ni a la gent, ni a la resta del públic significativa, no? Però està ja preparada l'alternativa, que ho presentarem este mateix dijous, si no estic en un error, en l'Assemblea de Falles. Imagina que no n'hi ha cap problema, simplement en comptes de passar per un carrer, per un altre, però que no suposa res important. No, per a res. Parlem de Morant Roda, diem? Sí, de Morant Roda, efectivament. Morant Roda segurament no estarà ultimada o en condicions per a que per ahí discurrisca, per exemple, el començament de la frena
o que passi la processó, pues, una alternativa, i molt fàcil és, des del Prado, pues, continuar recte per Rausell. I això seria, per exemple, una alternativa que no és cap problema. És paral·lelo, pràcticament, o pràcticament no, paral·lela a Morant Roda, o sigui, en la qual pues, la concentració serà en el Prado. Ja dic, això es té que presentar, es té que aprovar en l'Assemblea de Falles, es té que presentar les falles, però crec que no és cap impediment per a que tot discurrisca amb total normalitat. No és ningun canvi substancial. No, no és un canvi substancial, no és una modificació substancial del recorregut, ni molt menys, algo para, un carrer paral·lel, i crec que no hi haurà cap problema per aprovar este canvi. Més que res, per condicions tècniques no es pot passar, i bueno, pues, esperem que Morant Roda s'acabi pronte, però ara mateixa, fins que no tinguem la seguretat de que estigui acabada, pues tenim que tenir l'alternativa, l'alternativa està preparada. Tot a punt. Em crida també l'atenció una de les coses que n'hi ha en aquest banc municipal, de lo que és l'activitat musical de les comissions. Crida l'atenció, en Gandia és habitual, però jo de que les comissions que facin festa de vesprada no poden fer-la per la nit. Això és la millor manera d'intentar no, diríem, castigar, entre cometes, el veïnat durant totes les hores. Bueno, efectivament, qui me coneix, a més, té que ser així, no ho entenc d'una altra manera, n'hi ha que considerar la festa, ho he dit fa un moment, en el treball d'altres, i això és la millor manera, efectivament. N'hi haurà festa per la vesprada en algunes comissions, però si la fan per la vesprada no la poden fer per la nit, i al contrari, no? I sí, era la manera de conciliar-ho, crec que és un bon acord, i crec que les falles estan en la seva majoria, crec jo, en la immensa majoria, per no dir unanimitat, estan d'acord en això. I després els horaris, pues, horaris en quant a per la nit, que també preocupa la gent, pues, comencem i anem de menys a més, com comprendreu. Pues, el conforme dia, puja la intensitat de la festa, va pujant el dia de la, si no recordo mal, el dia de la planta crec que anem a les 2 del matí, el dia 7 a les 2 i mitja, el dia de 7 a les 3, i el dia 10, que podríem dir que és el dia gran, el de l'ofrena, anem fins a les 5 menys 20 de la matinada. Val? Tindríem permisos per activitats en les falles. En la qual cosa, pues, bueno, crec que anem a poc a poc, pujant d'intensitat, però sempre respectant el veí en tot el que podem. No? Tenim que conciliar, efectivament, ja dic, el treball d'uns en la festa d'altres. I crec que són bones maneres, aquests acords, als que s'arriben. És evident, també, ningú nega que la festa de les falles és una festa de carrer, i això pues, també és el que té, és la diferència de la nostra festa. I ahí és quan tinc que treballar jo, com dia, perquè soc el doctor Jekyll i Mr. Hyde, per les falles i pels veïns que no són falleros, i intente fer-ho la millor manera possible, però també demane la comprensió de que, bueno, de que són unes festes efectivament molt importants, però també, al igual que jo demane la comprensió dels veïns, també demane la comprensió dels fallers, perquè huelga dir que és una tonteria que una falla pues, queden tres persones o quatre que la música estiga efectivament a un nivell que no és acceptable. Entonces jo crec que els falleros i els presidents de les falles han sigut molt comprensibles i com l'any passat crec que compliran escrupulosament la normativa. I si no, tristament, pues, ja estan, tindran que actuar pues, a tres estaments, com és la policia, que també conec algú. Són comprensibles estos dies, que no, imagine que no hi haurà cap problema per fer complir les normatives. Jo les comissions no. Falleres són molt estrictes i saben portar tot això molt bé. Torno a dir que van ser un exemple durant la pandèmia, durant els anys que estàvem en restriccions. Sabem que ara mateix no hi ha restriccions, sí que tenim d'anar en compte, i en el bando ho diu, en les aglomeracions, etc., i guardar, pues, efectivament, mesures de seguretat en el seu cas, però sabeu que ja no estem en una restricció de mascareta, salvo excepcions, i jo crec que van donar tot un exemple en la pandèmia i continuaran donant-ho. I des de luego, d'això sí que este regidor de Falles està molt, molt orgullós dels Falles, al igual que estic dels dispositius de seguretat com a regidor de la policia. Crec que han funcionat, crec que portem uns anys que la pandèmia ens hem ensenyat moltes coses, però des de l'ho crec que l'actuació de la policia en aquest cas o altres estaments ha sigut també impecable. Segur que sí, continuarà el següent exemple. Altra qüestió que també preocupa, i crec que ahir ja no tantes falles sinó a la ciutadania, és el tema dels coets, és horari. El band és ben clar, està prohibit tirar coets des de les 12 de la nit fins les 8 del matí, sempre que això sí, no siguin actes oficials. Aquest horari està clar i fora d'aquest horari n'hi ha sancions. També té que tenir la gent clara que sí que es permet i que si evidentment pues, certs moments del dia
molesta que es tirin coets, però està permès. Sí, sí, està permès, i ho diu així en el bando. Efectivament, la prohibició clara és de 00, a les 00 hores, fins a les 8 del matí, no? Què és el que no està permitit respecte als coets? Bueno, per supost, teniu, sabeu, les categories, categoria 1, 2, 3, els anys dels xiquets que poden tirar-la, inclús poden tirar xiquets de menys edat, però en el permís dels pares, val? Però què no està permès? Pues no està permès, des de logo, sigui a l'hora que siga, pues tirar coets que estan prohibits, com són parelles, eixides, etc. I salvo que estiguin autoritzats en mascletades, etc. Val? I bueno, així el bando efectivament és molt clar, i les sancions, des de logo, se deurien d'imposar si no es complís en la normativa. Però, des de logo, pues, efectivament, durant el dia, pues, són uns dies de coets, són uns dies de festa al carrer, tu ho dies fa uns moments, i estan autoritzats sempre que no siguin, des de logo, artificis pirotècnics que no estiguin contemplats en la normativa i no estiguin autoritzats. Que siguin més perillosos. En València Ciutat, este any s'ha posat una normativa nova que és prohibir tirar coets de les 3 de la vesprada a les 5. Són 2 hores a soles, pareix que l'hora de la siesta és sagrada. Així s'ha contemplat aquesta possibilitat o no s'ha tingut en compte? A vegades es parla... Perquè coincidís també, és una hora que tots els falleros estan en els casals, i estan de dinar, i estan de convoy... No sol ser una hora, efectivament. Tu estàs dient una hora excessivament de coets, i els coets que poden tirar aquestes hores, tal vegada siguin els xiquets fora dels carpes o tal... que normalment, no, normalment dic, i sí que n'hi ha excepcions, però n'hi ha a vegades xiques que efectivament pues hem acudit alguna vegada a la policia i hem detectat coets que no eren països xiques i s'ha cridat l'atenció, sobretot els pares, s'ha obert un acte, etc. Però no crec que sigui una hora excessivament, efectivament, sí, pot molestar de 3 a 5, jo ho comprenc, però no està prohibit de manera, efectivament, com tu dius, a València. Es podria contemplar ara mateix en el bando, si salvo error o omissió d'este regidor, no recorde que estigui així. No està, per això dia jo, perquè sí que n'hi ha hagut uns dies allà en València que n'hi ha hagut molt de debat, però bueno, que també 2 hores... No m'he entrat a aquest debat així, podria entrar-se en altres anys, però ara mateix no, en el bando publicat i firmat per l'alcalde no està contemplat aquesta prohibició d'aquestes hores que tu dius. Bueno, també diem aquestes hores de les 12 de la nit a les 8 del matí i hem de dir que és des de la publicació del bando, que és des de l'1 de març. Que entra dia i està fins el dia 20 a les 8 del matí, que això també n'ha que dir clar, que estos dies ja n'hi ha hagut festes, però que ja està permès. Ja poden tirar coets. Ja està permès. Has comentat lo de les categories dels coets, lo que es pot tirar, lo que no es pot tirar. Hem vist també molt, per això que dius al principi del canvi en la policia local, hem vist inclús en xarxes socials de la policia un vídeo tutorial on 2 agents ens expliquen els coets i el que està permès. També és molt didàctic per a que ho tinguin clar, perquè llegir categoria és, ja la gent es perd, però si 2 policies te ho expliquen és més evident el que es pot fer. No? Sí, efectivament ha estat en xarxes, Julián Enríquez, 2 magnífics policies que es dediquen efectivament a tenen molt de tracte en els xiquets, no són efectivament porten educació vial i porten gent tutor i efectivament expliquen d'una manera visual quins són els coets que poden tirar els xiquets, les edats d'aixos xiquets que poden tirar aixos coets i què coets no poden tirar. Jo crec que és una manera molt didàctica, molt directa i que arriba molt a la gent. No és la primera vegada que es fa, ja la policia, ja inclús quan jo arribé a esta regidoria, ja n'hi havia cursos que s'impartien pels col·legis, després va vindre la pandèmia, etc. Però el primer any jo recordo que ja es feien cursos en els col·legis a edats tempranes, per això per primària, i ensenyaven als xiquets què coets podien tirar i què no. I sobretot la perillositat d'aixos coets. Val? I bueno, jo crec que és molt didàctic i arriba d'una manera molt, molt directa a la gent. I és veritat que a parlar de categories, categoria 1 és una cosa molt genèrica i els xiquets diuen, però oye, ¿qué, cuál puedo echar? Pues oye, el chino ese, això que quan parles de chinos, de bombetes, entonces, tal, entonces ya ho entenen millor. I això és la manera de... És la manera més clara. Més que... clara que els xiquets ho entenguen, no vas a parlar de categoria 1, este sí, 2 este o 3. No. Si els pares ja mos costa a vegades que mos parlen de categories 1, 2 i 3, i si és hasta 10 anys, si és més de 16 anys o més de 18 anys, ja mos costa a vegades complexa. Que si estos de categoria 1 con el permiso de los padres pueden echarlos los menores de 8 años, saps? Pues d'una manera més didàctica és parlar dels coets en si, dels coets que sí que coneixen els xiquets, els bombetes, els petards, els xinos, tal, i ho agarren molt més fàcil. En la tasca també de la policia local està el controlar tot aquell local que ven coets, també les comissions que no almacenen, tot això també és fonamental per evitar qualsevol perill. Sí, efectivament, nosaltres controlem, efectivament,
estan autoritzats uns punts de venda d'aixòs coets i controlem què coets n'hi ha ahí, n'hi ha unes inspeccions, què coets n'hi ha ahí, i també, i bé que crec que t'has estudiat també molt bé el bando, també n'hi ha, efectivament, les comissions tenen que saber si adquirixen coets o material pirotècnic, com es té que almacenar, com es té que guardar, on té que estar guardat aixòs permisos per a tindre guardat aixa càrrega de coets, que pot ser en un moment molt perillosa, i això és que ens preocupa. I es controla, des de luego. Ara hem de tindre-ho clar, perquè al final comença també per ahí els principals problemes que puguen eixir també comencen en aquest costat. Està tot controlat, com bé dius. Home, es posen totes les normes. Anem a veure, nosaltres estudiem tots els dispositius i els dispositius són molt amples, n'hi ha moltes matèries dins dels dispositius i, clar, treballen tots, tots, tant la policia, con la retirada de falles, con les falles, per a que no passi res. Un accident, efectivament, a vegades es donen condicions que s'escapen, no? Però esperem, per supost, que no passi res i per això es donen estan les normatives i les normatives estan per complir-se. Per això també es fa de la Junta de Seguretat, es coordina tot per a que tot isca. Pues claro, qualsevol problema que pugui ser a última hora ja... Sí, fixeu-vos, per exemple, que en quant a les mascletades, no? La Guàrdia Civil té un paper molt important. La Guàrdia Civil, fil pel randa, comprova la càrrega que n'hi ha, el que és el coets o la càrrega de coets que n'hi ha, es comprova, això ja és una tasca, per exemple, de la Guàrdia Civil, en concret, i és la que està encarregada de comprovar els quilos de pólvora, que siguin els que diuen els permisos, que siga el tipus de coet, o sigui, això està completament, efectivament, normativitzat, normal. Hi ha una norma sobre això i es comprova pels competents, que en aquest cas és la Guàrdia Civil. Segur que tot funciona en normalitat i podrem disfrutar d'aixes falles. Sí. Estem parlant tot el rato de seguretat vinculada a les falles i de mobilitat. Deixa de banda per un moment les falles, perquè ja que aprofite la seva visita en l'excusa de ser regidor de falles, també totes les àrees que porta, volia centrar-me en una de les qüestions que porten en marxa també el Departament de Serveis Bàsics junt al de la policia, que és el pla Respecte, que van posar en marxa després de l'estiu. Un pla que, ho va dir moltes vegades l'alcalde, José Manuel Prieto, és igual d'important les inversions con les xicotetes coses, que en este cas és eixa. Com està funcionant aquest pla Respecte? Està funcionant bé. Està, efectivament, demostrant-se que n'hi ha una petita part de la població que és molt incívica i que això afecta a la gran majoria. S'han interposat, no sé, ara recordo, sobre 200 multes en 80 i pico sancions. Però, en majoria, heu vist que últimament teníem molt de trasto al carrer i que la gent, n'hi ha un magnífic dispositiu de replegar de trastos i n'hi ha gent que és incívica. I aquestes són les multes o les sancions que més han sigut en número, no? Després hem tingut també, efectivament, s'han controlat, que sabeu que també era molt una cosa molt cridanera, que era els gossos al carrer, les defecacions dels gossos, s'han interposat també multes sobre això, després també sobre portar els gossets que tenen que estar nugats sols i sobretot, a lo millor, gossos PPP, o sigui, molt perillosos, no?, que tenen que portar gos, tenen que portar, no?, i després tenim algunes multes també sobre miccionar la via pública, etcètera, i se'ns han segut les que més, no?, les que més. I, efectivament, en quant a la policia ha tingut un paper molt important de coordinar totes aquestes entrades, perquè així la ciutadania ha sigut molt important, perquè hem tingut molts avisos directes de la ciutadania que ens ha avisat i el vehículo d'aquestes cridades ha sigut la policia, que ho ha repartit als diferents departaments implicats. Serveis bàsics, com sabeu, molt important, també parques i jardines, també han fet una neteja, sabeu, de carrers molt intensiva. Però així la qüestió crec que no és neteja, perquè es neteja molt. El que n'hi ha que és que embrutar menys, per part d'aquesta minoria. I aquesta minoria ja estem afeant-la, no? Crec que alguns ja... Però fijeu-vos que van en segons sancions, n'hi ha sancions de 200 a 1.500 euros, eh? I això ja és molt seriós. Si a mi mai m'ha agradat, no soc una persona partida de sancions, soc més bé una persona del diàlogo sempre i no arribar a este... Però sí que és veritat que n'hi ha gent que, malauradament, si no és a base de sancions, on aprenen. I jo crec que ja això està fent efecte, eh? I, des de luego, la neteja de carrers... De fet, m'ho dia l'altre dia una ciutadana que no sabia qui era jo i, per casualitats de l'any, me vas començar a parlar. No, jo veo que limpian mucho, però és que veo que també està molt sucio. Però, clar, és que n'hi ha gent que es dedica a...
un comportament incívic. I clar, és una pena, perquè clar, a lo millor pues, hasta que no arriba la brigada ràpida, que està actuant molt ràpid, d'una manera coordinada, ja dic, els distints departaments de l'Ajuntament, i neteja, pues, a lo millor ve una persona i veu pues, una defecació d'un gos al carrer i tal, i pensa que està aixina tot el carrer. No és aixina, perquè jo crec que està demostrant-se que la neteja s'ha sigut molt intensiva en determinats carrers de Gandia, i crec que està treballant-se molt. Però és veritat que tenim una xicoteta, ho torno a dir, part de la població, que és molt incívica, i això afecta a la majoria. I això era l'objectiu del Plan Respeto. Saps? El anar a pixar xicoteta part de la població que era molt incívica, que ho tenien comprovat, que era I això. I que és difícil pillar-lo. Sí. Molt difícil, molt difícil. Moment. Perquè això la gent... Nacho, és que en el carrer n'hi ha defecacions, n'hi ha caquetes dels gossos. Dic, sí, però és que sabeu lo difícil que és pillar-los? Perquè quan arriba la policia, pues arrepleguen la caqueta. O quan veuen a la policia de proximitat, no, la policia de barri que està allí, pues... Hem demanat a la delegació de govern, sabeu que la delegació de govern és molt celosa d'aquestes coses, que inclús la policia local pugui anar de particular, però pues, ara mateixa no tenim encara aquests permisos per a poder actuar, però sí que hem tingut, sí que hem interposat sancions per aquest motiu, perquè, bueno, anava a dir per sort o per desgràcia, hem pillat alguns, i han sigut sancionats. Pues bueno, si això fa també, aquesta sanció crec, jo crec que fa que sanció no tornen. I a més, perquè són els mateixos normalment. Perquè jo, i me congratulo d'això, veig que molta gent, i no jo, ho veiem tots, que des de fa uns anys, bueno, això ha canviat molt. La gent va en la seva botelleta i neteja en aigua o en el que siga. Els cantons on fan, on missionen els gossets, on pixen els gossets, arrepleguen, jo ho he vist, com sap, replega la caqueta dels gossets. Però ja t'hi dic, la gran majoria és afeada per una minoria. I sempre estem ahí. Però que no es neteja, no. Es neteja molt, el que n'hi ha és que amortar menys. Pues això és la consigna. Seguís parlant de la policia local, ho hem dit abans, el comissari principal en cap, José Martínez Espasa, va arribar fa un any, van parlar així en el seu dia, i ara quan t'ha fet un any també. Vostè com a responsable d'aquest departament, quin és el canvi més substancial que ha notat? Perquè s'ha notat aquests canvis. Jo crec que ho hem notat, pues, no? I vosaltres com a mitjans de comunicació... Bueno, recordem que nosaltres en esta casa tenim la policia local t'escolta. Sí, sí, que és molt, molt important, i jo estic molt content de que deixi arribar, no? I ser nou comissari, perquè, bueno, les coses estan per a canviar-se i per a millorar, no? I crec que nosaltres pues, ens feia falta un canvi d'imatge. S'ha guanyat en aquest canvi d'imatge, crec que és evident, és evident. Estem més presents en les redes socials, també feia falta modernitzar-se. Hem aconseguit, efectivament, nosaltres ens vam traçar un pla quan arriba el comissari Espasa, pues, bueno, tenim moltes reunions i parlem de coses, clar, i veure que quan ens posem uns objectius els aconseguim, això és molt, molt... La veritat que és... A mi m'alegra enormement, no? Per exemple, vam parlar des del primer dia de l'agent tutor, que jo sabia que s'havia implantat en Dénia, i vaig dir, pues, escolta, Pep, vull l'agent tutor també en Gandia, perquè m'ho fa falta. Sí. Per saber, l'agent tutor és una persona que pues està pendent de determinades conductes que poden aparèixer en xiquets molt joves, en adolescents, o inclús encara no han arribat a l'etapa primera d'adolescència, conductes addictives, etc., o absentisme escolar, etc., i és una persona que està donant-me un resultat, a més de que l'agent tutor crec que ho hem acertat, perquè tu valores qui pot ser dins de la policia, i ara mateix ja tenim un esplèndid agent que s'encarrega d'aquestes tasques, l'agent tutor, hem reforçat també la violència de gènere, també era, ja la teníem creat, però també volia donar-li més empaque, no? Cada vegada anem agarrant més competències, no? Tenim molta importància, els protocols de violència de gènere, segur que ens encarreguem de víctimes, i, bueno, això també tenia que tenir molta sensibilitat, la tenim, tenim gent molt sensible, perquè són vostès molt sensibles a la policia, i ja de dic, crec que és un tàndem perfecte ara en jefatura, Pep Espasa, com sabeu, després tenim a gent que s'ocupa més, tal vegada, de la via pública, com pot ser l'intendent Salva Morán, que també va ocupar el carrer de policia, i després també, pues, tot això ve vindre de la mà d'un canvi sense cap problema, sense cap de marco esta, en el qual jo sabeu que tinc una excel·lentíssima relació, que també pues, feia falta un canvi, i Marc també tenia moltes ganes de fer altres coses,
i avui sabeu que està en el Departament Jurídic de l'Ajuntament de Gandia, perquè ell també, com jo, som llicenciats en dret i abogats, en aquest cas no, ara jo no exercís, però antes de ser o d'estar ocupant tasques de secretari judicial, com està molt de temps, o d'oficial de justícia, etc., vaig exercir també d'abogat, i bueno, hem tingut la veritat que jo, no sé fins quan estaré, però estic molt orgullós de tots els jefes que he tingut i, per supost, del comissari Espasa, estic en vosaltres, que s'ha notat i se canvi, també, que me perdonen Salva i Marc, però és més jove, té una formació efectivament, a lo millor, distinta, més de, efectivament, d'una visió distinta a la policia local, que feia falta, perquè jo sempre el rol hice rol de que la policia local sol està per a les multes, des de logo, és una cosa que... Això ja, quan treballes, quan treballes per dins, quan veus a la policia, crec que fem unes tasques magnífiques de tot tipus, educació vial, agent tutor, violència de gènere, per cert, nova unitat de delictes d'odio, molt important. Quatx en la platja, la seguretat en la platja, crec que és magnífica. Hem estat en la pandèmia en primera línia de mitjans de comunicació per aquesta organització de la policia, per els quatx en la platja, per la seguretat en la platja, unitat de drons. Bueno, crec que en aquests 4 anys, i estic molt content d'haver tingut la sort de ser el regidor, crec que el canvi en la policia és substancial i per a bé. Pues s'ha notat i donem fe d'això. Altra qüestió, vostè també, entre totes les competències, és president de la Junta de Districte de Beniopa. Tenen en marxa aquest pla Beniopa Participa en una consulta veïnal per a buscar aquest canvi i que demana... Veure què volen els veïns de com canvia el poble que ells han... Sí, sabeu que en Beniopa, sobretot també, i se canvi, sabeu que allí hi ha una problemàtica de convivència, això no anem a amagar-ho mai, que estem treballant-la, no es treballa sols des de la policia, ni molt menys, això és un tema de serveis socials i molts departaments implicats, on pues, treballem aquesta conciliació, aquesta manera de conviure uns amb altres, sabeu que està l'ètnia gitana, en els espais, i tenim que treballar això des de poc a poc, crec que poc a poc va millorant-se, però sabeu també que tot el canvi venia per nosaltres, la nostra idea, este govern i la meua, en particular com a regidor de la Junta, o president de la Junta de Districte de Beniopa, és que també tenien que dur a terme actuacions urbanístiques que feren a obrir Beniopa a Gandia i més enllà, no? I en això estem treballant. Com estem treballant? Doncs pues, efectivament n'hi ha projectes a llarg termini, això sí que tinc que dir-ho, sabeu que el carrer Muntanya han tombat, han derrocat 4 cases que obrirà Beniopa cap a la muntanya, no? Però també podem obrir Beniopa cap al castell de Bairén i fer una via de caminar, de passar per allí, la gent que vega que Beniopa està oberta cap al castell de Bairén, una via magnífica, i també tenim altres actuacions urbanístiques en marxa. I volíem preguntar d'altres coses als ciutadans de Beniopa, no? Als veïns de Beniopa. I se me va plantejar pel Departament d'Urbanisme aquesta possibilitat i van posar en marxa, efectivament, el fòrum participatiu de Beniopa, que era preguntar a la gent sobre aquestes coses, per als projectes, però projectes més xicotets, per dir-ho d'alguna manera. Es van fer les enquestes, ara farà, crec que és 2 o 3 setmanes, es van fer les enquestes al centre Mitja Vila, es van repartir, va anar la gent allí a fer l'enquesta, inclús a domicili si volies, i estic esperant els resultats i valorarem pues, l'opinió, per supost, dels veïns de Beniopa per a fer coses que siga el que des de l'ou volen en Beniopa. Nosaltres no hem parat de fer coses, també sabeu que Beniopa m'ho la van prendre molt en sèrio quan l'alcaldessa Diana Morán se'n va al ministeri i forma ser part del govern d'Espanya com a ministra de Ciència, pues a mi m'encarreguen aquesta tasca de Beniopa, el senyor alcalde, José Manuel Prieto, i jo pues, me posé a ello i hem treballat prou en Beniopa, però a més no podíem quedar-nos ahí. Crec que he tingut molta relació amb les associacions i tots estem de la mà per a millorar Beniopa. I Beniopa és un poble magnífic que tristament es parla de coses que no... que afen al poble de Beniopa quan són igual que en un altre barri de Gandia.
en Beniopa, per a res, ni a més delinqüència, per a res. Això ho podeu preguntar perfectament al senyor comissari Carlos Holgado, que ho explica perfectament en Beniopa, que Beniopa no té un problema de delinqüència. Té un problema de droga? Pues sí, pues igual que poden tindre un problema de droga a tres llocs de la ciutat de Gandia, que per supost la policia s'encarrega perfectament de portar a cabo, pues, com sabeu, algunes actuacions on hi ha incautaments d'estupefacients, etc., que tot ve perquè la magnífica coordinació i col·laboració amb la policia local de Gandia. Pues segur que també totes aquestes millores urbanístiques ajuda també a borrar aquesta mala imatge que en alguns casos es té de Beniopa. Sí, Beniopa, que és una pena, perquè Beniopa hem fet una... Igual la gent no ho fa, però hem fet una... Ho hem modificat o restaurat una biblioteca magnífica, una biblioteca que dona gust entrar allí, la biblioteca. Hem fet actuacions com hem canviat la coberta, hem millorat la coberta del poliesportiu de Beniopa, també el sol. Hem fet moltes coses a Beniopa. Vam adquirir la casa al carrer del mig, que n'hi ha allí... Tenim que respectar perquè va visir també un refugi de la Guerra Civil, que n'hi ha també una actuació allí per a fer un parc, etc. I hem derrocat, per exemple, el carrer Canyamel, també un altre edifici. O sigui, estem fent coses per a obrir també Beniopa cap a Gandia, perquè Gandia sabeu que té una barrera natural que pot ser, natural en este cas, natural, i sí. Com és el barranc, que això pareix que impedís, no?, el que passa la gent a Beniopa. Pues això és el que volen superar de cara al futur. Obrir Beniopa a Gandia. Pues segur que en el pas del temps serà una millora important. Acaben una qüestió més política, pura i dura, diríem. Fa una setmana, diumenge de la setmana passada, coneixem aquesta llista que portarà a les eleccions el Partit Socialista, que encapçalarà José Manuel Prieto. Molt se sorprenien perquè vostè, que porta en esta legislatura competències importants com són Falles, policia local, mobilitat, contractació, la Junta de Districte de Beniopa, no està en aquesta llista i molts pensen que no es compta en Nacho Arnau per a la pròxima legislatura, que el Partit Socialista no compta o que José Manuel Prieto no compta. Crec que no és aixina i que vostè estarà al costat de José Manuel Prieto, passi el que passi. Sí. Des de lo primer que tinc que fer és guanyar les eleccions. I crec que estem treballant dia a dia en la gestió, estem en la gestió diària per a que les eleccions efectivament caiguin del nostre costat, perquè crec que realment este govern s'ho mereix. Però bueno, totes les alternatives són loables i els ciutadans tenen l'última paraula. Efectivament, Nacho Arnau sí que estarà, puc fer públic perquè ell ho va fer públic, l'alcalde, a l'assemblea local i a l'executiva del partit, fa apenas una setmana, i efectivament estaré en el govern, però estaré en una altra tasca, ser el coordinador general de govern, o la tasca que l'alcalde m'encomane. Jo, com sempre, soc una persona que ni demane comptes, sinó que simplement estic per a treballar. Ell vol que estigui des de l'o al seu costat, ho va fer públic ixe dia, i bueno, pues m'alegre, des de l'o li agraeix la confiança, i crec que sí que ho estaré. Estaré pues, en un altre puesto, no?, com a coordinador de govern, i jo feliç i content, i a treballar com des del primer dia que he estat així, quan la ministra Diana Morán va... La veritat que tinc que agrair públicament, potser no ho havia fet públic, però sí que tinc que agrair aquesta confiança que va tindre Diana en mi, aquesta confiança que continua tenint José Manuel Prieto en mi. Crec que he tingut la gran sort de... Ja fa temps que es conec els dos, però crec que en un període de temps comptar amb aquestes dues persones és, jo diria que excel·lents en quant a professionals, en una dialèctica perfecta, com sabeu que té el nostre alcalde, en una capacitat per entendre les coses, per exemple, quan jo li podia explicar tant a Diana com a José Manuel assumptes jurídics, la seva manera de comprendre les coses és magnífica, són una gent altament preparada, diria jo, i jo simplement estic a disposició del meu partit, a disposició del meu líder, que en este cas és José Manuel Prieto, i vaig a treballar més si cabe per a que siga l'alcalde, el proper alcalde de Gandia, com ja ho és, però a més una legitimitat, podríem dir pròpia, que siga votat com ell vol, ser votat per tots els ciutadans de Gandia o per la majoria, la immensa majoria de Gandia, per a ser el nou alcalde de Gandia. Pues segur que queda clar ja que Nacho Arnau estiga on José Manuel Prieto buiga i que no estar entre eixa llista no suposa que abandone definitivament això. No, crec que tindré alguna tasca que altra i no serà menor. No serà menor. Pues tés tindrem de parlar d'això. De moment tenim les Falles per davant, que d'això anem a parlar molt estos pròxims dies.
desitjaria a tots que, la veritat, que portem uns anys complicats. Ara, quan pensàvem que tot això ja anava encaminat cap a una nova alegria en el carrer, en l'economia, etc., sabeu que ve la guerra, la maldita guerra d'Ucrània, a la qual, la veritat, que vos dic que com a persona crec que la societat estem molt preocupats en ella, perquè pareix que estiga junt i no la tenim allà al costat, jo això ho recorde, però espero que puguem gaudir en alegria, en tranquil·litat, tots, veïns, fallers, no fallers de les falles, disfrutar i gaudir de les falles, que crec que és una festa patrimoni de la humanitat i és nostra. I tenim que estar molt contents i molt orgullosos de la festa que tenim, que és coneguda arrel del món. Pues segur que anem a disfrutar de la millor festa del món, la nostra, la que és Patrimoni de la Humanitat. Anirem parlant molt estos dies, ja saben que estarem en directe allà en tots aquests actes oficials de la Federació de Falles, de les Falles de Gandia. Nacho, un plaer, moltes gràcies. Moltes gràcies per convidar-me, Rocío. Pues ja saben que estarem, com diem, en Telesafor en directe en tots els actes oficials de la Setmana de Falles. Mentrestant, vos emplace la pròxima setmana amb més protagonistes.